i espero que no entrebancar-me molt i dir les coses com correspon. Nosaltres també, quan sentia parlar el company que ens cobert l'acte, me feia recordar que nosaltres fa 40 anys, prop de 40 anys que estem a la lluita. La nostra associació, l'Associació de Veïns Mijor, porta prop de 40 anys d'antiguitat i espero i confiem que ens hagués que portar molt més. Aquí avui, dins de les 47 propostes veïnals que anem a presentar nosaltres, ens toca la participació ciutadana. Participació ciutadana que és la fonamental i la que té que ser el que volem, pretenem que sigui tots la base de que es porta els pobles cap avall. Hi ha dos punts claus i bàsics en la participació ciutadana que cal remarcar. Per una part, la necessitat que s'ho han de creure els nostres polítics i per tant ho han d'implantar. I per l'altre, els ciutadans, que en el cas de nosaltres, les associacions de veïns, que hem de forçar la seva aplicació i el més important, que ho posen en marxa. No hi ha prou en que ho facin en papers i de més. N'hi ha que forçar i nosaltres som els que tenim que fer-ho de forçar de posar en marxa. Moltes vegades se queda la cosa en el tinter i després s'oblida. Deixem-nos que us parlem una mica de la nostra experiència del nostre poble, Vinaròs. En Vinaròs, la legislatura anterior, la que ara s'acaba, la legislatura anterior a la que ara s'acaba, la 2007-2011, un govern de coalició progressista va implantar un reglament de participació ciutadana i nosaltres vam tenir molt d'interès en fer-lo servir utilitzant-lo amb prou assiduïtat. Vam presentar projectes, reivindicacions, mocions, etc. I també vam participar en diferents consells, etc. Entre altres coses vam forçar que implantés la llei de la memòria històrica llevant-li les prebendes que tenia d'allò de Franco. Vam ser nosaltres qui vam agafar i vam aconseguir que ells ho fessin. També vam fer diverses propostes de tràfic. El cert és que a Vinaròs, l'associació de veïns, sols estem nosaltres, malauradament. Ja ens agradaria que hi hagués molt més, però n'hi ha un altre més, però no té a veure molt amb la que portem tot el cotarro i tot el que cap nosaltres. Quan parles d'associació de veïns de Vinaròs, Mijor és la que mana. La que mana no, la que està. No mana. Nosaltres, del nostre poble i de la nostra associació de Mijor, tenim el goig de dir que sí, que tenim un reglament que regula com ens podem implicar en l'Ajuntament. I podem dir també en orgull que el nostre finat president va ser el primer ciutadà de Vinaròs, no en membre de la corporació, que va intervenir en un ple municipal defensant un punt de l'ordre del dia. Cosa que en el temps va propiciar també la participació d'altres ciutadans i d'altres associacions. Nosaltres vam posar la primera pedra, nosaltres vam dir anem a fer-lo servir. I va ser el primer, el nostre company estimat i sempre recordat Quico, que va fer el primer que va participar en nom d'un gent que no estigués en la corporació municipal. En aquesta legislatura que acabem, la 2011-2015, aquí va haver un canvi de govern. Avui per avui és els senyors del PP els que governen i que ens han passat. I a poc les nostres relacions es van anar entrebancant fins arribant a decaure del tot. El reglament no l'han derogat, no. Diuen que es va en marxa. Però la interpretació del mateix ha variat. Així, a poc ens han anat a deixar de banda i fins i tot ens han fet fora de l'únic Consell Municipal que participaven, el Consell Escolar Municipal. Què han de fer? No ens volen, no volen sentir la nostra veu. Estem intentant tornar per alguns mitjans legals, però bueno, aquí estem. Una llàstima, doncs si l'única forma que ens ha quedat per portar a terme les nostres queixes ha estat la denúncia. El no escoltar, el no voler entrar en el raó, ens porta a buscar la resposta de les nostres demandes en l'estament superior perquè ens faci entrar en el solc. El problema és que a base de palo, multes, que no ens agrada gens, doncs al cap i a la fi som nosaltres, els veïns, els que ho paguem. Ells, si posen la multa, no els importa. I de fet, alguna ens ha costat, però com no es paga de la butxaca no passa res. Després, ni responsabilitat ni res. I això ens dol, però no és l'única forma que tenen d'entendre que la raó és nostra i volem que les coses se facin com cal. Esperem que la nova corporació municipal que surti de les properes eleccions sigui del tot diferent, almenys en actitud, i torni a prendre la participació en forma oberta, de tal manera que les relacions tornin al bon camí del que mai s'haguessin tingut d'apartar. Doncs mai nosaltres no hem rebutjat mai la participació
i hem acudit sempre allà on tenim dret i allà ens han donat peu, perquè són positius i ens creiem la participació en majúscules, volem fer les següents propostes que ara llegiré. De fet, avui anem a llegir unes propostes, estem llegint unes propostes que fa la Confederació d'Associacions de Veïns, però nosaltres en el nostre poble vam fer quelcom semblant. I vos convido que ja ens agradaria fer una tirada de 1.000 o 2.000, però no tenim diners. Vam fer una presentació molt menuda de propostes que fem als partits polítics. Ens van vindre a preguntar, escolta, vosaltres què opineu d'això, què opineu? I doncs no, nosaltres vam fer un llibret per al qual expliquem els temes diferents de què hem estat tratant durant un últim temps. Aquí se pot veure, clar, nosaltres de lluny no ho podeu veure, però queda un llibret molt bonic, molt decent, en el qual hi ha temes de sanitat, platja, passeig, esport, locals, molt concrets del nostre poble. Però us ho dic perquè això és una cosa també fàcil de fer, de cara a que els partits cada un sàpiga les reivindicacions que l'associació de veïns porta i si volen, després ho podem aplicar. Nosaltres aquí en el preàmbul posem que és tot per discutir, tot per fer i tot per portar per davant. I una altra última cosa també, una mica propaganda, perdoneu, però també és interessant, que vam fer passat ahir, el dijous, una xerrada sobre la problemàtica fiscal i laboral de les associacions. Ho tenim penjat a la pàgina web nostra a-mijor.org. Vos recomano, si teniu un ratet, veure-la perquè és molt interessant i a més és molt especificativa. No res, i ara, sense més, ja vaig a passar als punts de les propostes que fa la Cabecova perquè més o menys que són els que són històrics. Bé, propostes, participació ciutadana, envers d'aconseguir pobles i ciutats participatius i amb una administració molt més propera. Punt 9. Descentralització. Treballar cap a la descentralització autonòmica i municipal a partir de les següents propostes. Descentralització dels serveis i cessió de competència als ajuntaments. Descentralització dels recursos administratius dels grans pobles i ciutats a través d'oficines úniques radicades en districtes i barriades. Descentralització dels recursos econòmics dels grans pobles i ciutats, destinant una part de l'impost municipal a les juntes de districte o consells municipals. Potenciar les oficines d'atenció al consumidor i reclamar als tribunals arbitrals de consums en les ciutats i pobles capitals de comarca. Reforma de la nova llei de règim local, modificada sense consens. Això no sé, me sona una mica que ho fan prou vegades, aquesta gent. I perquè elimina molts serveis que avui donen els ajuntaments. Punt 10. Gestió social. Participació de les entitats veïnals socials en la gestió i planificació d'equipaments, infraestructures i serveis de caràcter públic. Punt 11. Noves formes de participar. Supressió del silenci administratiu, sempre haver una resposta. Efectivament, no ens cal que, com no diuen res, perquè molt fàcilment pot dir una cosa contrària als nostres interessos i com no arriba la carta, o s'ha perdut, o no li ha donat la gana a qui sigui de trametre-ho, ens ho tenim que tragar. Això del silenci administratiu s'ha d'acabar de per totes. 12. Perquè fa els consells sectorials i o municipals dels ajuntaments haurem de comportar una memòria anual i indicadors de seguiments. 13. Referèndums municipals. Això és una cosa que tenim que instaurar ja per si i per llei en tots els ajuntaments perquè són moltes coses que tenen que agradar. Obrir la consulta pública en els barris, districtes, pobles i ciutats a partir de la iniciativa dels representants polítics i de la iniciativa ciutadana quan aquest siga del 10% de la població censada. Referèndums que també es poden fer també per internet, una cosa que avui en dia va molt. Tot i això, parlem d'internet moltes vegades i la participació i el referèndum, però tampoc el que no ens podem quedar mai i una cosa que avui en dia se queda molt és que la gent en allò de que posar el clic des de casa, que és molt senzill, posar me gusta o no me gusta, o sí que intervenir, posar dos xorretes, i jo m'he quedat tan tranquil i se queda tan tranquil al sofà mirant la televisió o en altre programa. La participació ciutadana requereix el més, requereix el que més o menys fem tots nosaltres, que està aquí i a molts de puestos a molts que tocar. Anem a seguir.
Consell de participació, punt 14. Institucionalitzar els òrgans territorials i sectorials de representació. No s'accepten les simulacions participatives, que siguin de veritat. Polítiques sectorials, 15. Sabedors que hi ha sectors en la població que tenen més dificultats en la resolució dels seus problemes, han d'afavorir-se polítiques de discriminació positiva a favor de la joventut, la dona, les persones ancianes i els immigrants, etc. Comunicació i informació, punt 16. Elaboració de noves propostes de plans de comunicació al servei de la ciutadania. Informació individualitzada, amb garanties de la ciutadania de les grans línies d'acció del municipi. Establiment d'una línia 900 d'atenció a la ciutadania. Informació sectorial dirigida des dels consells de participació cap als col·lectius que poden tenir opinió. Informació territorialitzada cap a la població, que ha de tenir coneixement de les accions més properes que es donen al seu barri. Foment de les noves tecnologies de la informació entre les administracions i les entitats associatives. I foment de mitjans de comunicació locals, televisió, ràdio, premsa, noves tecnologies i internet. I per acabar, la finestreta única per als serveis bàsics. Acord entre els municipis i els subministradors bàsics de serveis per a l'establiment d'una finestreta única d'atenció als ciutadans referents als consums d'aigua, telèfon, electricitat, gas, impostos municipals, etc. i el pressupost d'accés per internet. D'acord, moltes gràcies.